Escoltes Animals Polítics. Avui és el 7 de setembre de 2025 i aquest és l'episodi 3 titulat La croada contra l'ensenyament públic. Després dels dos primers episodis pilot, que ens van servir per aprovar idees i corregir errades i que esperem hagin sigut del vostre interès, avui donem el tret d'eixida definitiu a la primera temporada d'Animals Polítics. La nostra estrena coincideix amb l'inici del curs, tant polític com escolar. I en aquest episodi volem parlar precisament d'educació, o millor dit, de política educativa. Nelson Mandela va dir que l'educació és l'arma més poderosa per a canviar el món. Es poden trobar frases molt semblants, amb el mateix sentit, adjudicades a personalitats o grups de totes les corrents ideològiques. Des dels anarquistes de principis del segle XX, que van fundar l'escola moderna per a les classes populars, fins a l'Opus Dei, que va desplegar la seva xarxa de centres elitistes a recer del franquisme. Perquè a la fi, qui incideix en l'educació determina el futur. Se suposa que això ho hauria de tindre molt clar l'esquerra, però es confirma que qui ho té marcat a foc en el seu full de ruta és la dreta. Valga com a exemple l'actual Consell del Partit Popular en la Generalitat. Si en altres àmbits se'l pot qualificar d'inoperant o directament d'absentista, en educació ha treballat intensament des del primer dia per la consecució del seu objectiu, el desmantellament de l'escola pública en favor de la privada concertada, és a dir, pagada amb els impostos de tots. I de pas, la promoció dels valors catòlics conservadors i l'arraconament de la nostra llengua pròpia. El personatge que encapçala actualment aquesta autèntica croada contra l'ensenyament públic és el conseller José Antonio Rovira, conegut també per la seva mala educació. El passat 8 de setembre va començar un nou curs escolar marcat per les retallades en l'ensenyament públic. S'han eliminat 1.135 places de reforç docent, de les quals 1.025 en secundària i 110 en primària, segons el grup parlamentari Compromís. Un ajust que se suma a la reducció de quasi 2.000 docents el curs passat després de la ruptura unilateral per part de Rovira del compliment dels acords de plantilles del professorat. A més, a hores d'ara, queden per cobrir el 85% de les baixes. En la formació professional, d'acord amb l'Assemblea del Professorat contra les retallades en AFP, 2.336 alumnes s'han quedat sense plaça i s'han eliminat 24 cicles. A l'anterior cal sumar les retallades en la formació de persones adultes i en les escoles d'idiomes. Quant a les infraestructures educatives, actualment romanen bloquejades obres escolars per valor de més de 500 milions d'euros i s'acumulen retards en els pagaments per al funcionament ordinari dels centres. Menció especial mereix la desídia i la incapacitat de la Conselleria en la zona 0 de la Dana, amb escoles que van ser netejades per voluntaris i amb xiquets que van ser acollits en altres centres gràcies a la iniciativa d'alguns equips directius. Per no parlar del fet que l'enderroc dels col·legis estructuralment afectats s'hagi iniciat 10 mesos després de la Dana amb la instal·lació de barracons que en alguns casos no estaven ni operatius a l'inici del nou curs. Es fa evident que en educació al Consell de Mazón no li preocupa tant la gestió com l'abans de la seva agenda ideològica. No debades, després de bonificar l'impost de successions i donacions als hereus de grans patrimonis, la segona norma legal que va aprovar el binomi PP-Vox en esta legislatura va ser l'anomenada Llei de Llibertat Educativa per a, segons ells, i lliig textualment, acabar amb la imposició lingüística del valencià. Però en la consulta sobre la llengua base, a Rovira li va eixir el tir per la culata. Una gran mobilització de tota la comunitat educativa en l'ensenyament públic, manifestada en el vot de les famílies, li va donar al conseller maleducat la lliçó de sa vida. El valencià no és, com ell deu pensar en la seva cosmovisió, ni una llengua de quatre gats ni una rèmora per al triomf professional. És el nostre millor patrimoni com a poble. Ara bé, tot i la victòria en la consulta, els atacs a l'ensenyament de la llengua pròpia per part de la Conselleria continuen succeint-se, fins i tot incomplint l'elecció de les famílies, per exemple, en aquelles comarques castellanoparlants que van optar pel valencià. El fill de l'obrer a la universitat, l'eslògan que corejaven fa anys en les manifestacions contra les reformes neoliberals de l'ensenyament superior, és avui quasi una utopia. Bologna ha convertit l'ensenyament universitari en una mercaderia a disposició dels qui se la poden pagar, amb l'entrada per la porta gran del capital privat i l'eixida per la finestra del coneixement i del pensament crític. En aquesta ofensiva, el PP ha sigut un alumne avantatjat.
Mentre aplicava l'asfíxia econòmica a les universitats públiques, ha regalat recursos de tots a les privades. Les sessions gratuïtes de sòl públic o d'edificis històrics per a les seues seus o facultats o l'aprovació de determinats estudis de grau i de màster són l'iceberg d'una muntanya de privilegis amb què s'ha colmat a la Universitat Catòlica i al seu cardenal Herrera fonamentalment. Des d'Animals Polítics tenim clar que la política educativa és un camp de batalla ideològic i cultural. Per això la dreta defensa descaradament a la privada que serveix als seus interessos de classe i reprodueix els seus valors autoritaris i conservadors. Per tant, a les persones compromeses amb la igualtat ens toca ser radicals en la defensa de l'escola pública. Per dir-ho clar i ras, acabar amb els concerts i posar tots els mitjans necessaris perquè cada xiquet o xiqueta puga ser escolaritzat al seu col·legi o institut públic al que li corresponga per residència on reba una educació en valors democràtics, laica, en valencià i de qualitat. En definitiva, una educació que ens prepare per a ser animals polítics. En aquest episodi, el nostre animal polític és Moisès Pérez, amb qui conversarem sobre l'aposta constant dels governs de la dreta valenciana per la xarxa d'educació privada concertada en detriment de la pública i sobre quines són les conseqüències d'aquesta política. Moisès és periodista del Setmanari de Política i Cultura El Temps i autor del llibre El negoci de les aules, on recull un minuciós treball de recerca sobre l'ensenyament privat i concertat al País Valencià. Una investigació desenvolupada gràcies a la beca Josep Torrent de Periodisme d'Investigació 2020, que li van atorgar la Unió de Periodistes Valencians i la institució Alfons el Magnanim, depenent de la Diputació de València. Moisès, benvingut a Animals Polítics i gràcies per acompanyar-nos. Un plaer estar així. Moisès, al teu llibre fas una anàlisi històrica sobre l'important pes que a Espanya i al País Valencià ha tingut l'ensenyament privat i concertat i com això resulta una anomalia en comparació amb els països del nostre entorn europeu. D'una banda, quines són les causes que expliquen aquesta excepcionalitat i d'altra, en un contínuum entre escola pública i escola privada concertada, cap a on ha anat evolucionant i en quin punt exacte ens trobem ara al País Valencià? Jo crec que l'anomalia històrica s'explica molt fàcilment pel pes que ha tingut l'Església Catòlica en el conjunt de l'Estat i sobretot a l'hora de proveir, que direm, serveis fonamentals que normalment han estat vinculats a l'estat del benestar. No? I crec que hi ha una dada que ho il·lustra a principis del segle XX. Hi havia només 50 instituts públics al conjunt de l'estat espanyol, mentre hi ha 300 col·legis privats. Això ja, i la majoria dels quals estaven vinculats a l'Església Catòlica a través d'ordes, congregacions. Això ja mostra aquesta anomalia. No? I després, quan es desenvolupen la resta de estats del benestar arreu d'Europa, a l'estat espanyol es pateix una dictadura franquista perquè la Segona República sí que és algun moment en el qual sí que s'intenta trencar amb aquesta anomalia intentant expandir el que és l'educació pública, però això es trenca de socarral amb l'adveniment del cop d'estat feixista, l'adveniment de la dictadura franquista, i s'acaba en el 75 amb la mort de Franco, tenint en compte que, per exemple, la presència que hi ha de la representació pública a l'educació és la més baixa de la sèrie històrica que es veu, per exemple, en el conjunt del País Valencià. Després d'aquesta evolució, que al final, amb la introducció de l'escola concertada, en un primer moment per part del Partit Socialista, com una qüestió de moment, temporal, per a intentar cobrir el que no se podia fer en l'educació pública, o almenys és el que és l'argument que donaven, s'acaba consolidant i s'acaba consolidant aquesta educació privada i aquesta educació concertada regada en diners públics i amb un control jo crec que molt menys del que es temien i protestaven en el seu moment de l'escola concertada en els 80. Perquè a grans trets es pot dir que la dreta advoca per un model d'ensenyament privat i concertat on la pública compleix un paper subsidiari i a l'inrevés, no? L'esquerra defensa o hauria de defensar un model d'ensenyament públic amb la privada concertada com a subsidiària, no? En cas d'existir, i és el que tu contaves, no? Els seus orígens, els 80. Però quines són les principals mesures que s'han pres en les legislatures del PP per afavorir a la privada i com contrasten amb el que pugui haver fet un govern progressista en les dues etapes, en l'etapa de l'ERMA del PSPB i l'etapa de Botànic? Jo crec que l'etapa de l'ERMA es va basar molt en intentar ampliar la xarxa pública perquè es venia d'aquesta anomalia històrica de no tindre institucions públiques, de no tindre
col·legis, instituts públics. Això també, d'alguna manera, va acabar fent-se una mena de pacte tàcit, és a dir, quan es concerten en el 85, en la primera ordre de concerts, pràcticament tots els col·legis que demanen concertació entren a concertat. Mentre el que fa el govern és intentar ampliar i eixamplar el que és la xarxa pública. Quan arriba el PP, això es trenca. Per què? Perquè el propi conseller Ferran Villalonga ja diu en un determinat moment que passa a ser la pública qui és la subsidiària de la concertada privada. Aquesta qüestió se manifesta molt bé en el mapa escolar que fan en el 1996. N'hi ha dos exemples que són significatius. En aquest mapa escolar, per exemple, en Alcoi, marquen que en el segon cicle de secundària, en el 1996, hi havia un 18,0,6% de presència de la concertada privada i marquen una estimació que en uns anys, quan es complisca aquest mapa escolar, serà al voltant del 53%. Això s'acaba complint. Per dècimes s'acaba complint. A València passa el mateix. A València, en el seu moment, en el 96, era el 33,1%, i l'estimació també està al voltant del 53, del 55% de privada concertada, que és el que acaba passant quan acaba de governar el Partit Popular. No? Després hi ha altres mesures que fan que d'alguna manera es complete aquest mapa de la concertació i de regular i d'entrar al sistema i de, per tant, fer més complicat que després l'esquerra puga d'alguna manera tornar-ho enrere per part del Partit Popular. Una de les mesures, per exemple, és la concertació d'àmbits d'educació infantil, però després també hi ha una que és molt significativa, que és la concertació d'etapes postobligatòries, que és el batxillerat. Perquè en aquesta concertació, que no n'hi havia cap necessitat, que s'adopta durant l'etapa d'Alejandro Fondemora, el que se fa és concertar col·legis, la majoria catòlic, de fet, en el llibre calcula que són el 89% dels que reben aquesta primera concertació, la primera ordre de concertació, i es retalla al mateix temps que se concerten aquestes aules en poblacions, en les mateixes poblacions o en poblacions de la comarca, de la mateixa comarca, s'acaba retallant la pública. I després, jo crec que l'última gran mesura que fa el Partit Popular d'aquesta època és la instauració del districte únic, o l'inici de l'instauració del districte únic, que marca un criteris d'admissió que és com la consagració de la seva idea de llibertat d'elecció, d'una llibertat d'elecció paradoxalment que no és llibertat d'elecció, al meu entendre, com sempre intenta vendre. Sí, perquè de què parlem quan parlem de llibertat d'elecció? Clar, parlem de llibertat d'elecció, de que en un món ideal, com marca el districte únic, pots tindre tota la informació, tot el transport, tots els recursos disponibles, per a que cada pare pugui escollir el col·legi que realment vol per al seu fill, però això no passa realment, perquè no tot el món té les mateixes capacitats d'informació, el mateix temps per a fer-ho, les mateixes capacitats de transport, els mateixos interessos, ni tampoc compten amb els mateixos recursos econòmics, perquè això al final s'enfronten al que jo denomino com a copagaments, que són les quotes voluntàries, que és un dels grans forats de l'escola concertada, perquè recordem que l'escola concertada és una escola que rep diners públics per dos vies, per despeses extraordinàries, però també pel pagament de la nòmina per via delegat als professors. I, clar... Que cobren el mateix que en la pública. Sí. Exactament les mateixes taules salarials, veritat? Sí. Per tant, aquests copagaments, és a dir, és una espècie de com diu el seu propi nom, de copagaments que tu has de fer, perquè si no ja t'acaben forçant a pagar-los normalment, perquè la pressió normalment per a pagar aquestes quotes sol ser bastant elevada. I per tant és una barrera d'entrada per a les classes populars, per a les famílies que tinguin menys recursos. No? Del que estàvem parlant també, clar, quan arriba a l'esquerra, sí que canvia, per exemple, els criteris del districte únic l'elimina i proposa més criteris d'admissió de zonificació, és a dir, amb el criteri de proximitat que estigui més fort dintre d'aquesta elecció. Es fomenta molt la xarxa de 03 amb els plats pilots que organitza Marçà i després intenta, d'alguna manera, jo ho explico, sé que sol sonar un poc polèmic, no? Això, però realment, en la concertació del batxillerat, el que fa en la Conselleria Vicent Marçà és una política que jo dic estrictament liberal, perquè el que fa és racionalitzar, o intenta racionalitzar el que són aquesta concertació del batxillerat, no l'elimina, sinó que intenta racionalitzar-lo,
i el que intenta és fixar uns criteris, és a dir, jo t'adjudique tu que me prestes un servei, però en uns criteris posats, no en el que entren tots com havia fet el Partit Popular. Malgrat això, i fins i tot tenint un cert acord per part de les dos grans patronals, de FECEVAL i d'Escoles Catòliques, n'hi ha una sèrie de professors, de directors, de membres que volten al voltant de lo que és l'escola concertada, normalment catòlica, que es rebel·len, es reboten. D'alguna manera, i són els que impulsen una plataforma per intentar tombar això i tombar aquesta actuació, aquesta racionalització dels concerts als tribunals. De fet, la sentència del Tribunal Suprem, quan tomba aquesta actuació, aquesta racionalització de la concertada, per a mi és com la fi de l'empenta o de la primavera que havien tingut de polítiques educatives que d'alguna manera estaven limitant o controlant o fiscalitzant el que és l'escola concertada. Perquè obliga a concertar, no? La sentència... La sentència el que fa és que, a no ser que hi hagi un criteri molt extraordinari per a retirar el concert, l'has de mantindre. Per el concepte de va de suyo. Per tant, aquesta sentència que marca jurisprudència, perquè és per part del Tribunal Suprem, nuga de mans i de peus a l'hora de la planificació escolar als futurs governs autonòmics. Hi ha vies per a poder vorejar aquesta sentència? Sí, però d'alguna manera ja t'està limitant i ja t'està fent un avís de compte si fas algun tipus de reestructuració dintre del que és el sistema i de la planificació escolar. Per tant, la conclusió és que la dreta, i quan parlem de la dreta parlem també de la dreta judicial, és més bel·ligerant que l'esquerra en la defensa de les seues posicions respecte al model educatiu? Sí, perquè jo crec que, a més, com en moltes altres coses en aquest moment d'onada reaccionària, la dreta avança i la dreta promou d'una forma molt més bel·ligerant les seues polítiques, fins i tot a les polítiques més radicals, perquè el que jo analitzava al llibre en el seu moment, que hi havia, per exemple, el 2009, 2008, grupuscles, que entre ahí estava, per exemple, José María Llanos, que és l'actual síndic de Vox, que eren posicions, diguem-ne, en el seu moment fins i tot molt marginals o que estaven en àmbits molt concrets, molt ultracatòlics, al final, en aquests moments, estan dintre del que és el debat públic, com per exemple el PIN parental. Tots aquests think tanks que al final vorejaven escoles catòliques, FECEVAL, que vorejaven totes les patronals, d'alguna manera, especialment escoles catòliques, que sols són més bel·ligerant en aquesta lluita ideològica, han acabat introduint-se dintre de la dreta. Mentre que l'esquerra el que fa és resistencialisme, és a dir, jo quan arribe retire d'alguna forma les reformes o intente mitigar el que s'ha fet per part de la dreta, però no ho acabe d'actuar. De fet, crec que la pròpia definició d'això és una qüestió tan bàsica com és el que comentava abans, els copagaments. Els copagaments són un gran exercici de segregació econòmica. Per tant, actuar a través de la inspecció, ser molt més contundent, no ho ha fet l'esquerra. També forma part també de quina és la composició ideològica del cos de la inspecció educativa, que això també és un altre tema a parlar-ne. És que hi ha molts temes. De fet, el teu llibre es titula El negoci de les aules, la qual cosa indica que, a més d'ideologia, també hi ha interessos econòmics. Quins són aquests interessos i qui està un poc al seu darrere? Alguns ja els has esmentat, però... Els interessos econòmics, clar, el sistema educatiu concertat i estrictament privat és molt extens, és molt heterogeni, és molt plural, n'hi ha molts interessos, podem parlar des de les cooperatives valencianistes i progressistes que són molt més transparents, que diguem-ne que tenen una forma d'educació que pràcticament s'alinea molt en l'educació pública, que en el tema de les quotes voluntàries tenen una política que no tenen altres de col·legis, per exemple, més elitistes, com podríem estar en l'altra banda, és de l'Opus Dei. Els propis col·legis vinculats a empreses a l'òrbita de l'Opus Dei, que són molt més elitistes, que si no pagues la quota t'envien fora. Per tant, els interessos econòmics, o qui intenta fer negoci, entre cometes, amb diferents modalitats de negoci d'educació, és molt variada. Però, per exemple, ahir destaca la gran presència que hi ha d'entitats, congregacions i ordres religioses, d'entitats vinculades a l'Església Catòlica,
que tenen una doble missió. Primera, guanyar diners, com per exemple n'hi ha moltes ordres que utilitzen el que és l'escola concertada per a garantir la seva pròpia supervivència, o almenys així s'explica. Per exemple, el llibre conta un cas, perquè en aquest cas sí que hi ha transparència, perquè normalment l'opacitat regna bastant a l'hora de saber qui està darrere d'aquests col·legis. Doncs una de les organitzacions esclaves gestiona una fundació, la Fundació AFI. En els documents que es publica d'un any determinat mostra com al final la fundació, qui és la propietària dels col·legis, qui gestiona els col·legis, acaba pagant per el lloguer de les instal·lacions, per el lloguer del personal, una quantitat de la pròpia congregació, tenint en compte que la fundació és de la congregació. Aleshores, és com una espècie de transferència de diners per al manteniment d'ordres que, si no, seria impossible mantenir-se econòmicament en el segle XXI, on l'Església de les ordres religioses ha passat a un altre temps i on qui tenen el poder són els moviments, diguem-ne, com els Quicos, els Opus Dei, els Legionaris de Crist, etc. Aleshores, hi ha aquesta part econòmica, però també la part de garantir-se una certa influència, d'una presència, perquè d'alguna manera, amb la secularització de la societat, un dels principals camps d'influència que té l'Església Catòlica, el principal camp, és l'educació, i per això també intenten jugar a partir d'aquest camp. Perquè quin percentatge, més o menys, si l'has calculat, dels concerts va per a ordres o congregacions religioses o altre tipus d'entitats vinculades a l'Església Catòlica? Escoles Catòliques és la principal patronal dels col·legis vinculats a l'Església, però no estan tots els religiosos, perquè FECEVAL normalment se diu que és la patronal laica. Jo considero que és una interpretació errònia, perquè FECEVAL, encara que inclou a molts col·legis laics, fins i tot a cooperatives, normalment ha estat molt vinculada en el que és la seva comandància a tant els col·legis a l'òrbita de l'Opus Dei com a l'Orde dels Agustins. Mentre que Escoles Catòliques ha reunit majoritàriament la majoria de les ordres religioses i ells mateix afirmen que a l'estat espanyol representen el 15% del sistema educatiu i el 57% del que és l'ensenyament concertat. Aleshores, la influència i la petjada catòlica és molt important dintre del sistema concertat. Per tant, el debat entre pública i concertada va més enllà de la titularitat dels centres i també és un debat entre educació laica o confessional, no? Una reminiscència del temps en què l'Església tenia pràcticament el monopoli de l'ensenyament, no ho trobes? Jo crec que una de les qüestions quan es parla de l'educació és que no compta, que l'important és la qualitat de l'educació, però que la titularitat és una qüestió secundària, que forma part de la batalla ideològica com a assumir-ho d'una forma pejorativa. Crec que això és fals, perquè crec que dintre de la qualitat de l'educació també n'hi ha que veure què és el que fan qui té aquesta titularitat i qui rep aquests diners públics. Per exemple, posaré dos exemples, que crec que són molt significatius, i són exemples valencians. La Fundació de Colegios Diocesanos San Vicente Mártir, depenent de l'Arquebisbat de València, és la que gestiona més d'una 60 de col·legis de diferents ordres, congregacions, però que el seu paraules és la fundació aquesta de l'Arquebisbat de València. Clar, a través d'aquesta fundació s'envien materials d'adoctrinament homòfob per a promoure en les classes d'educació afectivo-sexual als seus professors aquestes pseudoteràpies de conversió de les persones del col·lectiu LGTBI, però també s'envia una circular interna que van publicar en exclusiva en el temps, que marcava quin havia de ser el comportament dels professors a l'hora de donar classe i com no te podies anar més enllà d'ahir. De fet, si en uns anys passats la selecció del personal a la Fundació de Col·legis Diocesans de Sant Vicent Màrtir, o a aquests tipus de col·legis, era una miqueta més oberta, últimament s'ha fet molt més restrictiva i ha estat vinculada a determinat sindicat groc, a determinat posicionament que estigui dintre de les creences religioses. Per tant, crec que amb aquests dos exemples s'il·lustra molt bé perquè sí que cal tindre un debat sobre qui són els diners públics que destinem a l'educació. Una altra qüestió que es creua en el debat que estem abordant, n'hi ha diverses, però una que ens interessa especialment és la llengua. Llevat d'algunes cooperatives de caire valencianista i progressista, que no deixen de ser una excepció, la immensa majoria de les escoles concertades han menystingut sempre el valencià.
Clar, amb els resultats de la consulta sobre la llengua base organitzada per Rovira, no? Tot i la victòria global que s'ha obtingut, ha tornat a quedar palesa aquesta diferència abismal, no? I s'aposta pel castellà en la xarxa privada concertada, en aquest cas per part de les famílies. A què creus que es deu això i quins efectes té sobre la normalització i l'ús social de la nostra llengua? Jo crec que l'aposta pel castellà era una qüestió molt més dels equips directius i de la propietat d'aquests col·legis concertats. Perquè crec que, de fet, la pròpia consulta és una gran victòria per al valencià dintre de la concertada. No s'oblidem que passem d'una representació del 7% a un 30% de presència del valencià a la xarxa concertada. Això s'ha aconseguit a poblacions de comarques valencianoparlants, com pugui ser, per exemple, Alcoi, on s'ha aconseguit, o també a poblacions de la Ribera, on s'ha aconseguit aquesta penetració perquè quan les famílies han pogut, diguem-ne, en els termes que utilitzaria Rovira, escollir, s'han decantat pel valencià quan els centres, d'alguna manera, marcaven una línia més castellà a l'hora del seu projecte educatiu. Jo crec que és una qüestió important i crec que és un pas per a poder anar treballant i per augmentar de cara en el futur en les polítiques educatives la presència del valencià dintre de l'escola concertada, que normalment al País Valencià sempre ha sigut més recelosa d'introduir la llengua pròpia del país dintre del seu projecte educatiu. Bé, Moisès, la veritat és que són temes que podríem estar parlant durant hores. L'educació, la llengua. T'agraïm molt que hagis acompanyat a Animals Polítics en este debat, en este pensament que fem i segurament en alguna altra ocasió te tornarem a convidar. Perfecte, és un plaer. Gràcies. Per acabar cada episodi escoltem una selecció de notes de veu de la nostra audiència. Podeu enviar les vostres reflexions político-socials o recomanacions culturals en format d'àudio a l'adreça de correu animalspolitics2025@gmail.com. Per a este tercer episodi d'Animals Polítics ens han fet arribar les seues aportacions Aina Faus, Rosa Oltra i Jaume Mayor. Fa uns dies va publicar-se el darrer informe de l'OCDE que indicava que les persones descendents de progenitors amb estudis superiors, bé siguin aquests universitaris o bé d'FP superior, també accedeixen a la universitat amb major freqüència que les que provenen de pares i mares sense l'ESO. En el mateix estudi també es concloïa que les persones amb estudis superiors, en general, presenten avantatges al mercat laboral. Bé, perquè les seues taxes d'ocupació són més altes, també perquè se veuen menys afectades per les crisis econòmiques i inclusive perquè compten amb salaris més elevats. Igualment s'indicava que les persones amb estudis universitaris defineixen la seva salut com a molt bona i es mostren un elevat nivell de benestar, fet que clarament és més habitual quan no s'enfronten situacions de vulnerabilitat, discriminació o precarietat. És a dir, que aquest informe concloïa que comptar amb formació superior proporciona més salaris i està relacionat amb millors nivells de salut i benestar. O dit d'una altra manera, que qui arriba a la universitat viu més i millor. Això confirma que el sistema educatiu no només crea desigualtats socials, sinó que també les reprodueix. I així doncs, això ens obliga a preguntar-nos qui són els grups socials que arriben a les aules universitàries. Clarament, són aquelles famílies amb major capital cultural i econòmic, és a dir, les que tenen majors recursos. I això ve a indicar-nos que si bé ha hagut un increment en l'accés a la universitat, també entre les universitats valencianes, persisteixen diferències importants tant en l'accés, en qui acudeix a la universitat, com en els itineraris, com en el que s'estudia. Diferències entre qui ha viscut o qui ha nascut, millor dit, en ciutats grans o en municipis menuts, entre barris d'una mateixa ciutat, entre els diferents nivells educatius, com veiem fa un moment, entre els diferents grups ètnico-racials i també entre gèneres. Aquestes desigualtats, a més, es donen en el context actual en el que no només hi ha una reducció del pressupost en educació, sinó que, a més, gran part d'aquest està destinant-se a centres privats. Així doncs, i per tal de pal·liar aquest tipus de desigualtats socials i gaudir de societats més sanes, caldria fer un gir en les actuals polítiques educatives per tal d'ampliar l'accés a l'educació superior. Només així, la universitat podrà ser un motor de mobilitat social i no només un privilegi per a qui parteix d'una millor posició. Des de Famílies pel Valencià considerem que este inici de curs ve marcat pel caos organitzatiu provocat per l'aplicació de la mal anomenada Llei de Llibertat Educativa,
per les queixes de les famílies que han vist com les seues criatures no poden estudiar en valencià, tot i ser la llengua escollida en la consulta o en l'admissió, i per ser un curs on els criteris pedagògics de les persones expertes no s'han tingut en compte per configurar els grups als centres educatius. Però, per damunt de tot, considerem que és un curs marcat per la persecució de la nostra llengua. En aquest sentit, considerem especialment cridaner el cas de les comarques de predomini lingüístic castellà, on el valencià, tot i ser la llengua més votada en alguns casos, pràcticament ha desaparegut de les aules, menystenint el vot de les famílies. No obstant això, l'atac no ha sigut solament a la llengua, sinó a la qualitat del sistema educatiu. El fet que la creació dels grups sols tinga com a criteri la tria de la llengua ha ocasionat situacions tan antipedagògiques com que hi ha centres amb dues línies, una en cada llengua, on l'aula de valencià està massificada i la de castellà no arriba ni a la meitat de la ràtio. També es donen casos on les criatures amb necessitats especials de suport educatiu estan concentrades en un únic grup, mentre que a l'altre no hi ha cap cas. Això ocasiona una devaluació de l'educació que afecta a tot l'alumnat, tant el que té les necessitats com el que no les té, ja que ningú podrà rebre l'atenció requerida. I, per últim, les conseqüències emocionals de la llei, on infants han sigut separats de les seues amistats i mestres de referència. Amb tot, esperem que la justícia es posi de la nostra part i que torni la dignitat a la llengua i a les aules, derogant la llei de llibertat educativa, sense haver de tornar a patir-la ni un curs més. Hola, amics i amigues. Supose que tots i totes recordeu la pel·lícula La lengua de las mariposas, de José Luis Cuerda. I possiblement també recordeu aquella escena en la que el vell mestre interpretat per Fernando Fernán Gómez diu algo així com: si conseguimos que una sola generación crezca libre en España, ya nadie les podrá arrancar nunca la libertad. No sé si a vosaltres vos passa, però a mi aquesta frase, el que hi ha darrere d'aquesta frase, em ve al cap molta sovint. Voldria pensar que el vell professor tenia raó. De fet, durant molt de temps ho he arribat a pensar. Ara, en canvi, tinc dubtes. En temps de desinformació i neollengua, on les paraules muden el seu significat original per altres que encaixen millor en el màrqueting social en el que sembla que vivim immersos, les escoles, els instituts i les facultats deurien convertir-se, una altra vegada, en un espai de construcció de ciutadania, de cimentació de valors, on l'educació siga molt més que memoritzar continguts teòrics d'aquesta o aquella matèria. Un espai on el pensament crític impregne tot el que es treballa a les aules, on, amb exemples simples, s'explica que ningú és millor que altre per tindre la pell més clara o haver nascut en aquesta o aquella ciutat. Sí, soc docent i sé positivament que molts companys i companyes ho fan a diari i que a vegades no resulta gens fàcil, però trobe que és ara mateixa la part més important de la nostra feina. I al mateix temps, tinc clar que aquells que volen arrencar-nos la llibertat, sí, eixos que no deixen de fer i proposar barbaritats precisament en nom de la llibertat, també saben que la capacitat transformadora de l'educació és enorme i precisament per això sempre comencen les seues retallades per ahir. Nosaltres, per la nostra part, seguirem treballant com venim fent-ho i, pot ser, amb més ganes, per convicció, i perquè encara que fiquen 1001 obstacles, nosaltres continuarem prometent la mar. Aina, Rosa i Jaume, moltes gràcies per les vostres aportacions. Això ha sigut l'episodi número 3 d'Animals Polítics. Podeu subscriure-vos i escoltar-nos a l'edició valenciana del diario.es i a totes les plataformes, a més de trobar-nos al nostre canal de Telegram i a les xarxes. Fins la propera setmana i recordeu... Palestina lliure. Animals Polítics és un podcast d'anàlisi i opinió escrit, dirigit i presentat per Aurora Mora i Ignacio Blanco que publiquem cada dijous a les 7 del matí.